Hola a tots, esperem que estigueu passant una bona tarda, matí o l'horari en el qual ens esteu veient. Nosaltres som el Sergio i jo, el Iago, i us volem presentar el nostre projecte, el podcast Respirar contra el rellotge. És un podcast en el qual parlarem d'una malaltia que afecta malauradament a moltes persones avui en dia, que és el càncer de pulmó. En aquest episodi parlarem una mica sobre com s'inicia el procés d'aquesta malaltia, els seus efectes, què podem fer per ajudar a afrontar a la gent que el pateix i una mica totes aquestes preguntes que potser podeu tenir a l'hora d'informar-vos sobre aquesta malaltia. I això hem de recordar que serà una sèrie de 3 capítols de podcast en el qual tractarem en aquest episodi aquest tema i en els 2 següents temes una mica més entretinguts o potser més interessants. En aquest parlarem una mica més de la part teòrica. En aquest podcast és una dinàmica que hem llançat des de l'Institut Serra Llarga per recaptar fons per la Marató de TV3 d'aquest any que tracta sobre el càncer. Si voleu aportar el vostre granet de sorra, podeu fer-ho al compte següent de l'Associació Esportiva Escolar del IAS Serra Llarga de Blanes, que teniu per pantalla aquí el número. Doncs per començar amb aquesta primera part parlarem sobre què és el càncer pulmonar i quin és el procés que pateix el cos quan apareix aquesta malaltia. El càncer de pulmó, com a tal, a nivell molt bàsic, és una malaltia en la qual algunes cèl·lules del pulmó comencen a créixer de manera anormal i descontrolada i això forma un tumor. Aquests tumors poden dificultar que el pulmó funcioni correctament i que la persona respiri amb normalitat. Existeixen diferents tipus de càncer de pulmó i alguns creixen o s'extenen més ràpids que altres. Un cop comentats quins són els aspectes més generals o com és el funcionament bàsic del teu cos quan pateixes aquesta malaltia, parlarem dels símptomes que ajuden als pacients a identificar que tenen aquesta malaltia en etapa d'inici o en una etapa més avançada. Primerament, hi ha moltes més probabilitats de controlar-lo o eliminar-lo si ho tractes al principi. Ja és perquè el tumor o el càncer en si està en una etapa menys desenvolupada i hi ha més possibilitats de tractar-ho. Això és perquè quan està en una etapa d'inici existeixen més opcions de tractament per als pacients i això facilita la capacitat de que el pacient es pugui recuperar totalment o de que millori la seva lluita contra el càncer i el seu estil de vida mentre pateix la malaltia. Els símptomes també, derivats del mateix, són més lleus i faciliten que la persona pugui fer les tasques del dia a dia amb facilitat. Llavors, aquests símptomes dels que parlaven, quins són? Com podem detectar la malaltia? Doncs els símptomes són tos persistent o tos que empitjora, dificultat per respirar, també pot ser dolor al pit que no desapareix i aquests símptomes més lleus o així, amb tractament correcte, són més fàcils de controlar i de que no pugin a més. Després, com a símptomes més greus, què hauríem de fer si detectem aquests símptomes? Anar al metge i potser parlar per veure què ens diagnostiquen o què ens detecten, per estar segurs de que no tenim aquesta malaltia i si la tenim poder-la tractar, com hem dit, quan abans millor. Doncs aquests símptomes són la fatiga constant, estar constantment cansat o constantment agotat, sense ganes de fer res, la pèrdua de pes o gana, també pot produir canvis en la veu, en el to de la veu de les persones, i també malalties respiratòries més comunes que s'adjunten en aquest càncer i provoquen que empitjori la situació, com poden ser la bronquitis o la pneumònia. Hem de recalcar que quan abans notem els símptomes i quan abans anem al metge i tot ho fem d'una manera més fàcil, per així dir-ho, més possibilitats hi han de combatir el càncer.
Exacte. Quan trobem el càncer en una etapa més aviat, doncs els tumors són més petits i localitzats i no s'han extès tant pel cos, i això permet que tractaments com la cirurgia o la quimioteràpia tinguin més efectivitat a l'hora d'erradicar el càncer. A més, com encara no s'ha estès a altres òrgans, les possibilitats d'eliminar-lo completament o controlar-ho són molt majors, que és el que estàvem parlant, i els símptomes solen ser més lleus també, per la qual cosa la persona pot tenir un estil de vida molt més adaptat a un estil de vida normal. Un cop ja us hem explicat quins símptomes serveixen per detectar la malaltia, seguirem parlant sobre quins aspectes afavoreixen a l'aparició d'aquesta malaltia. El motiu més habitual del càncer de pulmó i que tots ho coneixem i tots sabem és el tabaquisme, ja que el tabac porta moltes coses dolentes. Sí, porta moltes substàncies que al final el que fan és danyar les cèl·lules del pulmó i fer que comencin a créixer de manera descontrolada. També poden aparèixer en persones que mai han fumat, a causa de l'exposició a factors externs com la contaminació ambiental, gasos tòxics, productes químics i coses que no són de motiu personal, o sigui, ja sigui d'un factor extern i no sigui un factor personal. Exacte, persones que potser treballen exposades a la inhalació d'aquest tipus de gasos i aquest tipus de substàncies d'una manera prolongada, doncs el que pot ocórrer és que aquestes persones també desenvolupin un possible càncer de pulmó en el futur. Finalment, alguns casos poden no derivar del tabac ni de la inhalació de productes tòxics. Quins casos són aquests? Aquests són casos de factors genètics, és a dir, les persones poden tenir aquesta patologia de manera hereditària i les poden heredar de gent de la seva família que ha vingut abans que ells. Seguidament parlarem sobre com podem ajudar des de la nostra perspectiva a persones que es trobin en aquest procés, en el procés de que l'han detectat el càncer de pulmó i les hem d'ajudar. En el procés de la lluita, exactament. Creiem que de tot aquest primer capítol aquesta és la part més important i on més us podem ajudar i donar consells sobre com sobreportar aquesta malaltia a l'hora d'ajudar a persones properes o potser no persones tan properes, però si volem oferir una ajuda, com ho hem de fer? La companyia i l'empatia ajuden a reduir l'ansietat que pot causar aquesta malaltia a les persones, perquè no només és la malaltia en si, sinó la reacció que tenen quan els metges li diuen que tenen aquesta malaltia, normalment porten ansietat, depressions i unes malalties ajenes a aquesta malaltia, però que nosaltres des de la nostra percepció hem d'intentar ajudar amb aquesta empatia i la companyia que podem fer a les persones que estem patint. També és molt útil, derivat de l'empatia i de la companyia, doncs col·laborar amb les tasques quotidianes del dia a dia, que potser per persones que no tenen una patologia com aquesta són tasques que es faciliten molt i no hi ha cap tipus de dificultat a l'hora de realitzar-les, però per una persona que té aquesta patologia doncs potser es cansa més de lo normal, no pot agafar molt de pes. Exacte. I llavors, aquest tipus de... Sí, col·laborar amb ells amb aquestes tasques, també acompanyar les consultes mèdiques, encara que sigui una tasca que no requereixi d'esforç, doncs és suport que tenim per a aquesta persona i perquè es senti acompanyada durant tot aquest procés. També hem d'ajudar a la casa. Aquestes persones, com hem dit abans, li costa fer activitats com fer de menjar, anar a fer la compra, hem d'ajudar-les, donar suport físic i emocional, però també aquest tipus de suport perquè la persona no es senti sola i poder ajudar-la en aquestes tasques a la casa. I finalment, com a últim consell que us volem donar, informeu-vos sobre la malaltia. Si heu d'ajudar una persona que l'estigui patint, informeu-vos de quins recursos es troben disponibles a l'hora de tractar
aquesta patologia. Llavors, per oferir un suport adequat i a l'hora d'estar informats i donar consells a la persona que l'està patint, la millor cosa que podem fer és informar-nos i seguir les indicacions que ofereixen els professionals a l'hora d'ajudar a tractar aquesta malaltia. Com a conclusió d'aquest podcast, extraiem que és molt important que les persones s'animin a tenir un ritme de vida i uns hàbits saludables com a manera preventiva contra aquesta malaltia, i també saber i estar informats sobre quins són els símptomes i quines coses ocorren amb el nostre cos quan ho patim, per saber detectar quan abans millor la malaltia i poder-la tractar amb anterioritat i amb més efectivitat. I cal recordar que si voleu aportar el vostre granet de sorra, teniu aquí el compte de l'Associació Esportiva Escolar de l'Institut Serra Llarga, aquí a baix. Esperem que l'estona que hem estat parlant us hagi semblat interessant i hagueu après una mica sobre com funciona aquesta malaltia i quines coses podeu fer per ajudar a la vostra gent propera. Us desitgem tot el millor que us pugui passar i ens veiem en el següent capítol. Un capítol que per nosaltres és el més interessant de tots. Fins aviat.